Aquí. ¡Au! A 100 quilòmetres de Palma, estàs content? Ja pot moure fil, ja. Que quedaré aquí fins que jo vulgui. Jo! Jo i no tu! Respectat banquer, contrabandista. Me sents? Què pots fer ara, gat de fava? Què pots fer? Verga, escolta'm bé. Ni els poder i els teus dobbers podran en jo, me sents? Perquè no hi ha dobbers d'enverga, per molts que entenguis, que puguin vèncer en mascle ros. Tenen llestes les dues il·lustracions que faltaven. S'ha desbarrant de Santa Catalineta i és de Sor Tomaseta. I demà es farà falta un altre dibuixet dels teus, Tomeu. Per lo del bisbe? Exacte. Hem d'anar a impremta ben prest. Hem de fer via. Bé, jo ja n'he fet escrivint, ara seràs tu qui haurà de córrer. Però això que he escrit és massa. Ets la veritat, clar i punt per punt. He posat punt per punt totes les raons per... Raons perquè no han de tenir bisbe? Veig que queda clar. Trobes que fa gràcia? Ja és ni mica. No pot dir això del senyor Domènech. Excel·lència reverendíssima, Domènech Valls. Que sigui un bergant no fa que deixi de tenir el seu càrrec. Mos descombreguen. No passis pena, home. A mi me varen batejar, i a tu? I tant. Comunió i confirmat. Idò, anirem al cel de totes maneres, no es verà? Si mos descombreguen... Deixa-ho fer. No pot dir aquestes coses del bisbe ni del bisbat de Mallorca. Trobes? Mos posaran més problemes dels que ja tenim. Bé, deixa'm llegir. Tens tota la raó. Gràcies, Daniel. Aquest article no diu ni la meitat de coses que hauria de dir. Com? Que he fet curt. Que m'he deixat de dir moltes de coses. Què vol dir? Moltes gràcies, Tomeu. Ara ens escriuré un de nou en totes les coses que he de dir del senyor bisbe. Que donaria per veure la seva cara quan ho llegeixi. Mos mataran abans. No passi pena. Marc era el poderós i en Jordi Martí era el dèbil. Però tenia la força dels obrers, la part proletari a favor seu. Ell crea el foc i fum. I el foc i fum ja el mateix nom és indicador un poc dels objectius, foc i fum. Foc
per Nerón, el foc de Nerón, que ha de cremar, ha de molestar, ha de ser crític, s'han de dir les coses i com penses que han de ser. El fum era per tapar moltes coses que no se poden dir o que s'han de dir d'una altra manera. El nivell de popularitat del foc i fum arriba a que a vegades la gent deia això ho traurà el foc i fum. O això ha sortit en el foc i fum. Vull dir que això dins la societat molt de temps va quedar, no? El foc i fum com a lloc d'ironia, com a lloc sarcàstic, com a lloc de denúncia, en molt d'aspectes. I jo crec que ell jugava en això. Ja de per si era anticlerical. Per una part no li convenia ni tenia els sentiments. No li convenia perquè la classe obrera no estava a favor de l'Església. A més, ell deia que no creia ni la Mare Déu de Lourdes, que tot això eren comèdies. Ell no creia en els capellans. Però sí, amb poc en som més allà. Jordi Martí Rosselló, mascle ros, va néixer l'any 1891 en el barri de Tsitjà, carrer de Serinyà, per allà, Salí, també, i era, pues, sereno, tenia oficis humils, un poc sabateret, també se dedicava a tot això. Llavors ell, pues, va anar a escola, va cantar la Sibil·la de Sant Magí, quan tenia uns 11 anys, i fins a través els 9 anys va anar a escola, llavors fins a través 13-14 continuava, però va arribar a deixar l'escola. Bueno, Mallorca, en aquella etapa, és una societat encara majoritàriament agrícola, on la gent se dedicava majoritàriament a la pagesia, si bé també hi havia indústria i també hi havia un artesanat prou interessant i prou important. És una societat en què en els pobles hi vivia més gent que Palma, però on Palma estava creixent. Ell havia de sortir de lo que era. Ell no era un sabateret ni era un mosso fonador, que va ser de Can Salí i de Can Calafell. Ell no era un mosso, ell tenia altres aspiracions més altes i no era el fill de Sereno. I va cercar en s'escriure i sobretot en la gran facilitat que tenia de versificar les gloses, va cercar la introducció dins, agafar fama dins el món obrerista. Ell se volia obrir camí en qualque. Després d'uns anys, a final de segle XIX i començament de segle XX, en què hi havia hagut més liberalisme i fins i tot un republicanisme prou important a Palma, sobretot a l'Ajuntament de Palma, però ja entrat al segle XX hi ha hagut una reacció bastant conservadora i sobretot s'ha articulat un poder polític dirigit per Maura i els mauristes. Ell sempre va tenir aquesta dèria, aquest interès en sobresortir damunt dels altres. Diu, i trobava, se va trobar, que podria tenir facultat, facilitats per escriure, sobretot per versificar. I se va ficar, com va poder, dins el Puput, l'Obrero Balear, dic, fent diferents coses. Un home que se dedicarà a l'impremta com a professió, un home, per tant, que aquesta qüestió de poder fer una revista ja l'ha viscuda, que en definitiva és una professió, és la professió. Estan parlant d'un home de societat urbana, és a dir, un home ciutadà, per excel·lència. L'any 1917 ja comença en el foc i fum, ja va començar en el foc i fum, perquè ell anava fent treballants d'un puesto i salta, però al fi va decidir ja fer el foc i fum. I el foc i fum va agafar una gran empenta, molta d'importància, perquè se feia precisament per protegir els obrers, la part obrera, perquè ell veia que la sortida la tenia per allà. La part, la noblesa, no l'acceptava. La part alta de literatura, tampoc.
¡Semáforo! A la atención de José Strus Shafir. Primero, felicitarle por el buen trabajo como gobernador. Y en segundo lugar... Perdoni, señor Marc, me he quedado el chofer. Shafir, Nofros, entris, por favor. Sí, señor Marc. Ve. Primero, felicitarle por el buen trabajo como gobernador. Y segundo, disculpándome, en principio por mi atrevimiento al recordarle de mi ayuda en la crisis de subsistencias del carbón vegetal. Para llamar su atención ante un problema que atañe a mi persona y a mi moral. Hay un personaje que se autodenomina periodista que ha mancillado mi nombre con injurias, descalificaciones e insultos. Su persona y su revista no ayudan a la convivencia de gente de bien. Le pediría como favor personal que tuviera a atenderme la petición de tomar cartas en el asunto y acabar con este despropósito de nombre Jordi Martí, conocido con el apodo de Mascle Ross. Y bla, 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 ya sabe cómo acaba. Le voy enviado avui mateix. A Marc també l'havien acusat de que havia pujat molt, havia fet pujar els queviures i l'escassesa de queviures. El culpaven a ell perquè es portava molt i deixava els pobles sense por a comprar. Marc en aquell temps ja havia fet molt de dobbers, ja havia fet molt de contrabando i ja estava molt a dins dels sistemes de la xarxa econòmica. I en aquell temps en Marc encara no estava massa dins l'estructura política. Serà d'anys després que estarà. Però bé, de totes maneres, hem de convenir que es foc i fum, obeint a una opinió pública crítica, a un segment de la societat que és crític, s'enfronta a poders. I els dos poders que li venen a davant són en Marc, el tema de Caparador i un poc un sector eclesiàstic, efectivament, efectivament. Llavors jo crec que hi ha una confluència. Ara, el tema judicial és amb en Marc que el té. Sí, en Marc va denunciar, perquè llavors el Mascle Ross ja ho acceptava i aquell ja se va sentir ferit en moltes ocasions per diferents coses. Per exemple, aquest cas que va posar Don Joan Marc ha mort amb una lletra molt grossa davall d'una creu grossa en el foc i fum i avall un porc que pesava 16 robes per fer matances. Això, aquestes coses no li queden bé. Però el motiu principal va ser quan se va embarrancar el barco Miramar a les costes de Galícia. I que enfront de l'aldea de Carinyo, el poble, i que hi va haver 9 morts. El Mascle Ross, que llavors va ser quan va posar, va escriure l'article. El tema judicial és en Marc, el denuncia, i és aquí que el desterren. Com que la sentència li deien que havia d'estar a 100 quilòmetres de Palma, s'oblidaren de posar a més de 100 quilòmetres. I ell va aprofitar per dir, molt bon Déu, jo vull anar cap a Barcelona, me deia 100 quilòmetres. Com que jo no sé on hi ha 100 quilòmetres, dic, si me deia amb una creu d'humangre, diu, m'assenyalau allà on he d'anar i jo amb la barqueta hi aniré a viure. No me faràs callar, Berga. No me faràs callar, ni a 100 quilòmetres ni a 1.000. Banquer de rics. Polític sense vots. Sobornador, lladre, estafador. Bergant, poses tristes! Me sents? T'he dit poses tristes!
¿Qué? ¿Qué farás en jo? ¿Me duràs a Cabrera com en els francesos? ¡Corrupte! I ara què putes faig? Arribava el judici, la sentència. La sentència va ser de... Li varen fer pagar 1.000 pessetes, que en aquell temps era l'any 1909. Eren molt de dobbers. Li varen fer pagar 1.000 pessetes i el condenaren a 3 anys, 6 mesos i 21 dies de desert, fora de Palma. I aquí va ser quan ell va proposar per desterro anant a Barcelona. El fet de que la sentència de desterro a 100 quilòmetres de Palma és precisament perquè hagi de sortir de la illa. I llavors està clar que s'ha d'anar en el lloc on més anaven els mallorquins que sortien de Mallorca, que a part dels que emigraven a Amèrica o a França, eren a Barcelona. El desterro és una cosa que fins i tot jo crec que ell la sap utilitzar amb el sentit figuratiu, no? Vull dir, aquí les barques, la mà, m'on anant, mos treuen, bueno, i incitar a una solidaritat. És significatiu, molt significatiu, que hi hagi gent de fora del jutjat que el recolza, que s'adhereix a ell i que veu que aquell judici no s'hauria d'haver fet. Quan tenia 17 anys va conèixer la Francisca. I al cap d'uns 9 anys, 10, se casaren. I ja van anar a viure a Barcelona. També ja havia anat a viure a Buenos Aires i a Alger. Alger tot sol, però a Buenos Aires casat amb la Francisca ja. Després del desterro, ell torna amb ganes, i a dins una conjuntura política delicada, una conjuntura política molt conflictiva a nivell d'estat espanyol. Molt conflictiva. La transició cap a la dictadura d'en Primo de Rivera, en definitiva. I, clar, aquí les coses estan amb una certa, diguem, complexitat i contradicció. I quan el foc i fum va agafar una certa força, els pobles ja s'apuntaren i va passar de tenir 3.000 exemplars a arribar-ne a tirar 5.000. I aquell va començar fent, preparava l'escriptura, que la feia generalment dins el cafè suís i la llotja, després de dinar, que hi anava a prendre el cafetet, allà se seia i començava a escriure i no frissava i fins que en tenia, llavors anava a casa. I era quan generalment preparava ja el foc i fum. Pens que el foc i fum era esperat per, sobretot per determinats sectors populars, no? I, evidentment, tenies contraris també que desitjaven que no, que fracassàs i que no sortís, però el foc i fum hi sortien coses que no sortien a altres bandes, no? I, per tant, el foc i fum era una publicació de carrer, una publicació de cafès, de locals associatius, no? I es fa que fum publica coses que una vegada es queda amb una certa perplexitat. Com que hi havia dins la classe obrera molta gent analfabeta, i les interessava tot el que publicava el foc i fum, doncs se servien d'algun lector, cada poble que hi havia, una persona ja que sabia llegir, escriure i llegir, que no abundaven, però que n'hi havia, i les aprofitaven. I quan rebien el foc i fum, dins un casino del poble o dins la societat obrera, hi havia aquest lector, convidaven, feien a sabre els altres i anaven a escoltar-lo. Bueno, jo penso que això forma part d'una tradició
d'una tradició històrica i cultural molt mediterrània, molt nostra, no? No és massa sorprenent que surti un lliure pensador, que el Mascle Ros era un lliure pensador, i que com a lliure pensador pues, digui el que pensa. Creu que serà bona idea? Tornant-se a la vista. Ara ja és massa tard, no trobes? Sí. Tal com estan les coses, hem de donar veu a qui la necessita. Nosaltres fem una revista per riure. És molt més que això. Hem de xerrar de costums, de festes, d'allò que la gent diu en els cafès. Hem de xerrar del dia a dia de la gent corrent. Això ha de ser foc i fum. Ho serà, però hi és problema. Els missatges, allò que importa. Oblida-te'n dels problemes. Hem d'arribar a cada casa, a cada família. I aquesta il·lustració d'en Primo de Rivera s'ha portat? Problema és un altre pic, ja ho veurà. L'has fet a tu. Ben obligat per vos. Recorda una cosa. Aquesta revista ha de ser un referent per la gent del carrer. La gent fanera. Està clar que els rics, els polítics i el que és pitjor, els militars no els hi farà massa gràcia. Ja li dic ara. Saps quin és el meu somni? Quin, Mascle Ros? Que qualsevol home o dona de Mallorca, quan vegi o senti o li digui una cosa graciosa de fer riure, tot d'una pensi, això ho haurien de posar en el foc i fum. És molt bonic, somia. Molt de mare vostra. Per demanar que no quedi. El Mascle Ros deia que havia començat tot això amb un malson, però havia acabat com a mel i sucre, perquè ell havia començat poqueta cosa, però havia acabat almenys molt famós. Marc entra ben aviat en el terreny de la política, en el sentit d'anar generant una alternativa organitzativa, que serà el Partit Liberal. En Marc també serà un home de premsa, és a dir, ell participarà a la fundació del Dia, un diari que era seu. En definitiva, en Marc és un poc un, diguem, empresari, comerciant, que entra en el món de la política i que a la vegada emergeix en el poder. Un home que dins el que és la Mallorca contemporània té una importància decisiva. Els caires de Marc dels anys de 7, de 9, 20, 22, és d'aquell gran comerciant, d'aquell gran empresari, d'aquell gran emprenedor i aquell home que s'estava fent seva una gran part de Mallorca. Hi ha una glosa que dic que val la pena, recorda-la, i deia la següent. Que més voldria l'ocell qui pres dins petita gavi, trobàs qui miràs per ell? Pues tot això a mi m'ha passat en la cèlebre Don Joan, que de petit m'ha fet gran en la popularitat. Jordi Martí. No, em sap greu. Som en Tomeu Quecles. Aquí no fa feina un que li diuen Mascle Ros. Sí, però ara està reunit. Serà millor que el cridi, és urgent. Urgent? Ara mateix està reunit amb en Don Gabriel Alomar i amb en Bòria Moll. Qui el demana amb tanta urgència? En Joan Marc. Deu ser l'únic a tota Mallorca que fa que en Joan Marc esperi. Era una reunió important. No passis pena. Vostè dirà. Vostè? Ara me respectes i me dius de vostè. Educació per davant de tot. Mira, encara que no te creguis, som admirador de la teva feina. Tens una ploma esmolada,
y certa gràcia. Sí, ja pots riure ja. Però tenim un problema. M'estàs atacant a mi. I jo tenc una posició. I no ho puc consentir. M'està amenaçant. Mira, jo no seria qui som si no fos perquè sempre m'he fixat en els detalls. I avui, tu no ets res més que això. Un detall. És vera que fas que la gent rigui i s'entretengui. I mentre jo fa el que vull. Però qui sap on s'iràs demà. Que en Marc és el carrer Sant Miquel, que és allà on se crearà la primera oficina de la banca Marc, els anys 20, els anys 20 avançats. Per tant, estan en el mateix espai físic. Per tant, jo crec que se veien. Si més no, se veien. És significatiu que l'etapa d'en Primo de Rivera no pot publicar Foc i Fum. L'etapa de Primo de Rivera és de poca llibertat d'expressió, en definitiva, de limitacions importants. I aleshores ell no publica Foc i Fum. El que s'hi fa, a poc i amb una discontinuïtat, a llançar publicacions amb un altre títol. I, de fet, intenta s'esperit de Foc i Fum. Però no és Foc i Fum. Vull dir, no només per nom. Estan parlant de copeos, de pitos i flautes, no és cultura, que són els tres noms que utilitzen en tres publicacions que fa. Però no és el mateix, són molt més laic, el que avui en dia en laic, molt més fluixes en tots els aspectes, en consonància amb el que era la dictadura d'en Primo de Rivera. I poc ja era molt. Segons el que deia, se tractava ja d'una altra manera. Coses que pintures a mi de bacallades les va dir, però ja no era l'època de por a dir res. 1931, l'arribada de la Segona República, Foc i Fum manifesta gran satisfacció, crida a la mobilització ciutadana per la República i les aspiracions de la democràcia republicana estan molt ben reflexades a Foc i Fum. Foc i Fum arriba a 5.000 exemplars, segons les dades que nosaltres utilitzem, que per aquella època era moltíssim, moltíssim. També pensant que hi ha molta gent que el Foc i Fum no el sabia llegir, li havien de llegir en veu alta i llavors ho escoltava i ho comprenia. El Foc i Fum no només era polític, el Foc i Fum és una publicació d'oci, és una publicació que explica costums de la gent. El Foc i Fum del 31 fins al 36 és el més vibrant, és el més trencador. Quan estem en el 36 i quan hi comença a haver el renou de militar i les especulacions de si ve un cop d'estat, no ve un cop d'estat, veure aquesta situació, es Foc i Fum dona qualque notícia de pobles i ho diu dies abans del cop d'estat. Des de 9 de juliol de 1936, es Foc i Fum diu hi ha gent civil que té armes a casa seva. I esmenta un parell de pobles de Mallorca. I llavors hi ha els tallicons que seran els col·laboradors. I els col·laboradors els diré que poden treballar, que poden ajudar-nos en castellà i en mallorquí, però no en llengua muda, que en llengua muda no la matem. En una manera de se dir les coses als mascles. És a dir, que estava ben informat. Estava, el Foc i Fum, el mascle de gos, ben informat. I ho publica, diu, aquí hi ha un perill, aquí hi ha un perill. Clar, això també m'ordu a pensar en una qüestió que jo crec que és prou important. I és que va arribar a tenir una xarxa d'informadors molt important.
molt de col·laboradors a pobles, a barriades de Palma, que eren els que li enviaven escrits, textos. Molt d'ells no els afirmava ningú. Ell segueix publicant i maldament pensin que s'acosta un moment difícil, un moment de... Jo no sé si eren prou conscients del cop d'estat que arribava o de la virulència del cop d'estat que arribava, perquè a Ventura hi havia gent que el 36 se pensava que tornava un cop com el d'en Primo de Rivera del 23, d'una dictadura, però en definitiva no un cop d'estat tan dur, tan fort, tan potent, com és que va ser el de 8 de 9 de juliol de 1936. La família va aconsellar d'anar a viure a Sencelles. I a Sencelles, perquè sabiguessin que no era mort, perquè hi havia dubte, de mataven tants que no el matassin ell, però el que havia fet i perseguit els mateixos. Els de ses dretes, cada dia enviava una carta. Per tant, mentre rebien la carta, sabien que era viu. I això va durar fins que va porrejar dues altres vegades llibertat. Però, en definitiva, el foc i fum segueix complint el que toca, surt el dia que toca. Això és la primera qüestió. Per tant, normalitat, és a dir, una publicació surt, malament vegi dificultats. Jordi, qualque cosa està a punt de passar. Estàs bé? Jo sí. No m'has entès. Hi ha notícies i nervis. Qualque cosa està a punt de passar en el Marroc. Doncs que ha començat la Segona República, cada setmana hi ha un cop d'estat. Que no llegeix el foc i fum. Aquest pic no és de bromes. Hi ha gent que està fugint cap a la serra. Pots escriure el que vulguis, però tu i jo me n'anem a Sencelles. Així que vine que nostre ajudar-me amb ses maletes. Jo no me pots moure d'aquí. Però que no veus el que et passareig, és mascle ros. I doncs per això mateix. Seràs de les persones més cercades. De fet, mitja Mallorca te cerca i encara no ha començat la guerra. I doncs si me cerquen i no me troben és que som beneits. I ja som aquí. A més, sé cert que no hi haurà guerra. Que et cercaran, no ho veus. Si me cerquen és que faig bé la meva feina. He d'acabar l'article. L'espera, no baix. Jordi, mira'm a la cara, en els ulls, que hi fos. Por. I no pots fer-me cas per una vegada en la teva vida. Vine a Sencelles, podràs seguir escrivint allà. Jordi Martí, si no vens en jo Sencelles, partiré sense tu. Quan acabi l'article. El llegiràs? Ets un caparrut, no t'aguant! Roser, ja he acabat. Roser, em queda que el llegiries. Roser! Ten en compte que el mascle ros, quan van dir que hi havia dretes i esquerres, quan les dretes franco-falangistes ja van agafar el poder, ell ja va haver de recular, ell ja no podia dir segon que, perquè van començar les morts. Tenien por, la família, de que no l'envestissin a ell. En resulta de tot això, van anar contínuament, li feien inspeccions, per tres vegades els falangistes li entraren a la impremta, perquè no se fiaven, se creien, no per ell, se creien que era que guardava amics socialistes o comunistes allà a dir. La revista queda absolutament prohibida, com les revistes
que ens ho cap d'estat. El cap d'estat és tremendament repressiu i, per tant, queda absolutament prohibida. El mascle roig s'amaga, és a dir, si té la sort de poder-se amagar i aleshores tindrà una existència, de, per lo que sabem, d'una persona que té por, i a la vegada, jo crec que raonada. Tomeu! Tomeu! Saps què m'acaben de dir? No. L'amo, don Jordi, sap qui era? El mascle ros, el de la revista Foc i Fum? No. Que sí, que m'ho ha dit en tia. No era en mascle ros. És en mascle ros. I què fa? No era tan valent? Contra l'església i els polítics? Què putes fa aquí amagat? Amagat? Ara mateix és a la premsa fent feina. No crec que s'amagui. Bé, ja saps el que vull dir. Durant la guerra i després ni foc, ni fum, ni res. Tan valent que era i va fugir. Fugir? I tu què haguessis fet? Jo no hagués fet tanta comèdia, ni a l'església ni a l'exèrcit. Ja ho supos. Per fer comèdia s'ha de tenir gràcia. Què vols dir? Vull dir el que ha dit. Bé, i una cosa més. Que s'ha passat l'hora d'esberenar. En mascle ros, el terror d'en Marc, l'exiliat. I jo vaig feina per ell. Mai m'ha agradat en mascle ros. Serà per això que el meu jornal està en baix? El jornal depèn de com i quan es fa la feina. Si féssim feina per algú més valent, segur que tindríem millor jornal. Nin, el jornal el poso jo. Jo crec que va sobreviure, que ja era molt sobreviure als anys 40 i als anys 50, una persona de les seves característiques. Llavors, clar, ell cau a una resignació i fa el que pot i sobreviu. Si no fos que el va protegir qualcú, probablement hagués estat empresonat molt de temps i qui sap, si més coses a part d'empresonat. Una entrevista que hi ha amb ell, molt més endavant, quan ja era molt major, a vegades pot fer pensar que ell ja havia canviat, jo no, tampoc no ho veig tan clar. Jo crec que ell sobreviu, se resigna i fa de lo que sap fer, que és d'impresor. Quan va publicar una vegada jubilat, que segons ell deia li havien tallat les cames, va publicar la guia comercial. I la guia comercial va caure molt malament a la part noble, alcúrnia, diríem, i en esclero, perquè entre la guia comercial hi va ficar les cases de senyores, i eren les cases dedicades en el negoci, no ben vi, pels capellans. I això va fer hasta que el bisbe i tot hi prengués part i les comunicats. I posteriorment va escriure el Quixot, en vers, en castellà, el Quijote, el va fer, el va versificar i la família l'ha editat ja a nivell però un poc commemoratiu i una mica repartit a petits cercles, hi ha una edició en dos volums del Quijote versificat, cosa que ell va escriure aquells anys 50. I escriu cada dia? Cada dia. Berena mentre escriu. Sí, dina. Dina mentre escriu. I sopa dia sí, dia no. A mà? A mà. Dins el llit? Sí, doctor. Però ja no fa la revista, per règim, supòs. I què té més? Si no és la revista, serà qualsevol altra cosa. Si fa 10 anys va escriure una guia turística de Mallorca i la van retirar per obscena. Una guia obscena? Me'n pagueix, només de pensar-hi. Dins la guia va fer una relació de totes les cases de cites, de les millors. Què diu? El que sent. I ara què està fent? Ara, pitjor encara. Pitjor que una guia obscena? Està traduint el Quijote en el mallorquí. El Quijote? I no només això, l'està traduint en vers.
Li diré una cosa. Per molt que no se mogui del llit, està esgotat, físicament i mentalment. I què hem de fer? Que se deixi de Quijotes i de Sanchos, o acabarà una loqueria. Tanmateix, no ho faràs per demés. I en aquest cas, li recomano que sigui vostre qui decideixi per ell, o seran tots dos que acabaran una loqueria. Bon dia. Bon dia. Com a resum, vos puc dir que té 6 diàlegs publicats, 12 fulletons, 26 monòlegs, 3 paròdies, 4 obres de teatre, 2 variats, 1 Quixot llarguíssim, de 2 tons llargs, i seguia comercial, entre altres coses que no se poden ni quasi especificar. Bé, jo penso que el Mestre Ros era un home que estimava molt la vida. Un home que veia que la societat havia de ser dinàmica, que hi havia d'haver il·lusió, que hi havia d'haver oci, que hi havia d'haver polèmica dins la societat. I era un home que volia progrés, un progrés material i un progrés social i cultural. Era un home avançat, un home amb perspectiva. I llavors, en aquest sentit, jo crec que totes les persones que han tingut algun aspecte, i ell l'ha tingut, en aquest sentit, doncs és important que sigui recordada, que sigui recordada i que sigui coneguda. D'alguna manera existeix el seu nucli familiar, existeix l'imprenta Independència, existeix la Maroteca Foc i Fum, se va fer un llibre i alguns estudis de Montell, però no hi ha un record nítid, no? I per tant, a Mallorca jo crec que està en una etapa en què s'ha de reivindicar memòria històrica en tots els sentits i biografies, esclar que sí. Era representant de la perdaleria mallorquina. Un home xistó, xocós, diu, i se fixava molt en les coses, i tot d'una te sabia contestar, tot d'una te sabia. En pla, Mascle Ros, en la seva xista, en la seva tracanada. Deixar el Mascle Ros.